Història de Xixona al carrer, capítol 52, el tio Yucater. Estem a l'any 1911, en la placeta del Templari, al centre del carrer La Vila. En alguna d'aquestes casetes vivia el tio Yucater, que era un llandero que feia xigotés objectes de llanda. Tenia una gran passió, la lectura del periòdic. Cada vesprada eixia de sa casa, s'assentava en una caireta i anava repassant tots els aconteciments que havien passat al món. Li encantava i estava meravellat per una sèrie de descobriments que havien fet anglesos i americans, i especialment dos germans nord-americans que havien descobert un aparell que volia volar al igual que els pardals. Ell totes les vesprades veia volar els pardals per el cabell del cor i volia també volar. Una vesprada el tio Yucater va llegir una notícia espectacular en el periòdic alacantí. Anava a fer-se un raid aeri des de València a Alacant i els avions anaven a passar per dalt de Cabeçó. No s'ho va pensar més. El dia elegit, a la matinada, va eixir de Xixona un grup de persones que l'acompanyaven i el primer ell, que en gran esforç van pujar per dalt de Cabeçó. Van estar tot el matí i al migdia va passar un sols avió que el tio Yucater se'l va clavar completament en el cap. Quan va arribar a sa casa, allà, al carrer La Vila, va estar una setmana sense eixir. La gent pensava que li havia passat alguna cosa, que deuria estar malalt, perquè ni tan se vol eixir a llegir el periòdic. El tio Yucater el que feia era dissenyar les seues ales per a volar. Malgrat que l'avió que havia vist a Cabeçó tenia un motor, ell va decidir que el millor era fer dos grans ales, al igual que els pardals, de llanda i buscar un lloc per a provar-les. Un dia el tio Yucater va eixir de sa casa en dos grans ales fetes de llanda amb la intenció de buscar un lloc per a tirar-se i planejar sobre elles i poder volar. El primer lloc que se li va ocórrer va ser allà dalt, dalt del cabell del cor. El que passa és que els veïns li van dir que si estava boig, que això era una autèntica barbaritat i que buscara un altre lloc més baixet. Es va posar a pensar i va dir: crec que he trobat el millor lloc. Pot ser allà, al castell de la Torre Grossa. Em tiraré des del castell, planejaré i aterraré passat el que és el barranc de la Font. Els veïns li van dir que també era una altra barbaritat, que anava a matar-se o almenys a trencar-se una cama, que buscara un altre lloc. Finalment els veïns el van convèncer per a que es tirara des del banquet del portal de Tir. I així el tenim. Va manejar fortament les ales, es va mantindre uns segons a l'aire i... BUM! Quan estava enmig de terra es van anar a replegar-lo. Les males llengües dient que l'únic que se li podia sentir era: li faltava el motor, li faltava el motor, i el motor també és de llanda. Això és tot. Ja saps, ixer al carrer, adopta totes les mesures de seguretat, i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.